El femení del plom Salle Reus s'està adaptant bé en el seu retorn a la màxima categoria del bàsquet català. L'equip dirigit per Bernat Bauzà se situa segon del subgrup 2A amb dues victòries i dues derrotes, una segona plaça que li atorgaria la classificació a les fases d'ascens a la Lliga Femenina 2, la segona categoria del bàsquet estatal. Després de començar amb dos triomfs contra el Premià i el Tordera, les plomistes han perdut els dos darrers partits, contra el femení Sant Adrià i el joventut d'Hospitalet. Nosaltres som les benvingudes a la Lliga, no? i al final nosaltres estem aquí per competir per intentar donar el nostre 100% um, i a partir de donar el nostre 100% mirar fins on arribem. No? Les nostres opcions és premiar a Tordera i anar fent poc a poquet i anar competint cada partit i a veure fins on arribem. D'altra banda, el primer equip masculí encara no coneix la victòria al campionat d'Espanya de primera divisió. Els plomistes encadenen quatre derrotes consecutives i se situen coers del grup 3. Això sí, sense risc de descens perquè no n'hi ha. El darrer partit perdut va ser el Joan Cirolla i contra el Pallejà, un rival que encara no havia guanyat cap duel. Aquest dissabte el femení rebrà el premi a casa amb l'objectiu de continuar somiant amb les places d'accés a la fase d'ascens, mentre que el masculí buscarà la primera victòria de la temporada a la pista del líder invicta, el bàsquet Sant Boi.